L'Ajuntament de Mó ha posat en marxa la segona fase de la seu electrònica municipal, un espai virtual en el qual les empreses i els particulars poden accedir a la seva informació tributària i realitzar tràmits en línia. A més de poder pagar en línia les liquidacions i documents de pagament rebuts prèviament, com fins ara, tothom que disposi d'un certificat digital podrà també consultar la seva informació tributària particular i realitzar els pagaments de tots els tributs i de les exempcions de trànsit en línia, mitjançant la targeta bancària, o generar les cartes de pagament per acudir a les entitats bancàries. L'únic requisit per emprar aquest nou servei és comptar amb un certificat digital. El regidor d'Hisenda, Noves Tecnologies i Transparència, Jordi Tutsó, ha explicat que en la implantació d'aquesta segona fase ningú no haurà d'anar a l'Ajuntament, si no vol, per fer cap de les gestions més habituals. Colchones y sofás Neymar. Descanso de calidad.